Shibusawa, sé perfectament a què es refereix. A Tòquio hi ha un esperit maligne que ha de ser eliminat abans no tirin endavant el seu ambiciós projecte. Es transformaria en una divinitat tan ferotge i salvatge que destruiria no tan sols la ciutat, sinó tot el Japó. I per això, per poc no maten els meus homes? No troba que aquests 3 agents especials eren prou importants per deixar-los portar l'operació? Senyors, els seus mètodes de merda han impedit que els meus homes altament qualificats fessin el que calia. No em surti amb collonades filosòfiques. Els seus homes han fracassat i ja està. On és la seva màquina de matar? Gray, algú els ha de fer entrar a la zona 1200. És l'única solució. Quan siguin allà els podré fer volar fàcilment. Les seves armes són potents, però tot i així els podré vèncer. T'asseguro que no me la tornaran a jugar. En Gray té raó, no va. L'enemic encara és a prop. Ens n'hem d'anar d'aquí de seguida. En absolut, Leon. Els de dalt han decidit que es tracta d'un lamentable accident i prou. A més, sembla que no hi ha proves de la implicació de cap guerrera. Això només és un dels teus pressentiments. No cal pas alarmar-se, de moment encara no ha passat res. Tu ja tens prou feina mirant de frenar l'onada delictiva de les guerreres. Atenció, ara mateix no us podem proporcionar el cotxe blindat que heu demanat, però us garantim que podeu arribar a l'aeroport sense cap impediment. Sisplau, com un gest de bona voluntat, deixeu anar els nens. Vull parlar amb emboliarios a Catonecles o la d'un nats ara mateix. Què vol dir que ara no hi són? Els he de donar una informació molt... Digui, sóc en Bronx, director de la 4ª secció. No, no hi ha ningú més. Emboliarios? Sí, és el seu telèfon, però ell no hi és. Aquesta història comença a ser molt interessant. Què en penses fer d'ell? Recorda que hem de ser molt prudents. Aquest coi de coronel mira que organitzar tot aquest merder... Què? Quantes vegades t'he dit que aquí no hi havies de venir mai? Ets un idiota. Ets un traïdor. Com et trobes, Alita? Ja t'hi comences a acostumar al teu nou cos? Escolta, Alita, no hauries de sortir sola de nit, és perillós. Pels carrers hi ha tot de bandes violentes que van darrere les noies indefenses com tu. Últimament, la venda d'òrgans al mercat negre està agafant molta embranzida. És precisament per això que hi ha tants robatoris. Continuï, senyor Yamada. Tot em sembla molt correcte i molt clar, senyor Yamada. No tenim cap objecció en res. Senyor Yamada, aquest que va amb vostè per casualitat no és pas el... El nostre model encara s'hauria de vendre millor un cop el tinguem a punt per sortir al mercat. T'ho aviso, rendeix-te immediatament o moriran tots els teus guerrers, t'ho prometo. Rau, et fas dir Rau el conqueridor, rei del món. Per mi com si et vols fer diable, senyor de la galàxia. Se me'n fot. Vols sacrificar més homes? És que tens por de lluitar tu mateix. Et prometo que no li faré res al teu cavallet. I si ens dediquem a segrestar noies boniques i vendre-les a països estrangers, Ara me'n recordo, sí, un paio tossut com una mula, com està en Carson, Està bé? Digues. Jovenet, em penso que abans ens has espiat mentre xerràvem, oi? No podràs menjar res ni tan sols beure aigua, t'estaràs en un lloc fosc i calorós. Sí, i de fet, ja que has arribat fins aquí, em podria escollir moltes si anaves fins a l'altra banda de la muntanya. Vols que hi anem tots dos? Vols que t'hi acompanyi? T'agradaria matar-me, oi que sí? Però no et facis il·lusions, marrec. No és gaire fàcil matar un vell com jo. Ets molt jove, i encara que no t'agradi que t'ho digui, Posidó et domina totalment. Em sap greu, però és així. El propòsit d'aquest judici és fer llum a la veritat i protegir els principis de llibertat, igualtat i fraternitat. Llavors, com és Vam demanar al govern italià que comprovés el seu nom. Perquè com ens podem refiar que el que dirà serà la veritat si ens ha mentit sobre la seva verdadera identitat? 200 demandes contra la patrulla blindada i ni tan sols heu detingut la banda d'en Waco i teniu la barra de dir que sou un cos d'èlit? Home, més o menys. No tolero que es facin porqueries al meu departament. Quines porqueries? Mare meva, i has detingut en Boaco i tota sola. Segur que et concediran una medalla o un ascens o tot. Però si jo no l'he detingut. Oi que aquest americà que t'ha escrit és el company amb qui t'entrenaves fa anys? Sí. Doncs em fa l'efecte que li comença a faltar la pluja. Mira, Ryu, ja saps que els arbres no creixen sense pluja. I si no creixen els arbres, tampoc plou. Crec que ja és hora que tu també trobis a faltar una mica de pluja. No són
màquines són els meus fills. És que mai no has sentit parlar de la manufactura, tu? Aquests són els meus fills, nascuts del fruit del meu treball. Marida, la balena devoradora d'homes del Mar del Nord, i Gana, la serp del riu Ifsac. I, evidentment, l'home ha de saber controlar el seu propi llit. Si no, ja ha begut oli, noi. No la forcis, tingues paciència. Les peces de la màquina et respondran millor. Estic segur que trobarem un lloc per un home com vostè, però sàpiga que conservar el lloc requereix certes virtuts. La més important és la lleialtat. Li aconsello que no em torni a fallar, ja sap que no tolero el fracàs. Si comet un altre error, li prometo que no viurà per lamentar-lo. No s'espanti, home, faig broma. Em creu capaç de fer una cosa així? Sí, inicialment la idea era aquesta, però m'he vist obligat a canviar els plans. No tenim més remei. La primera secció continuarà treballant amb els tipus 0 una setmana més, pel cap baix. El Leiber havia estat fabricat a Indústria Shinohara i anava equipat amb el mateix sistema operatiu que s'instal·la actualment al tipus 0. Encara que l'exèrcit va mirar d'amagar-ho, s'ha sabut que quan el Leiber va ser immobilitzat, la cabina era buida. Jo m'encarregaré d'aquest tema. Ja tinc preparat el segon projecte. En definitiva, el retorn de la Ginger és qüestió de temps. Vinga, estudia tots aquests articles que parlen del teu judo i pensa en la gent que t'espera i què has de fer per respondre a les seves esperances. Calla, estúpida! A partir d'ara guanyareu tots els premis de totes les competicions. Tant la nena llarga com tu ho guanyareu tot. Només guanyant en aquesta competició, el bitllet per anar als Jocs de Barcelona serà nostre. Mentrestant, espero que gaudeixis del confort del tro de la reina.